El 22 de novembre és Santa Cecília i això vol dir que és el dia de la patrona de la música, una festa que se celebra a diferents punts del territori català i, com no podia ser d'una altra manera, se celebra també a Valldoreix. El dia 22 de novembre cau en mig de setmana i és per això que en aquest cas el concert s'ha avançat al cap de setmana previ. La Nau de Cultura ha acollit un concert ben divers, des de la música clàssica fins a cançons més actuals de grups catalans com, per exemple, Els Pets. Una diversitat que ha enriquit aquest concert, assenyalat al calendari, que ret homenatge a una noble romana, Santa Cecília, que passarà a la història com a patrona de la música.